La senda. Anem. Si estem en la senda, camí València. El señor Jorge Moreno y yo. Per l'esquerra, Jorge. Jo ara vaig per la dreta, tu ves per on vulguis. S'afall, eh? I ara en esta per l'esquerra. Igual se chunta después, pero así. Mira, es que lo m'ha acollonat. Ja saps, a mi tant parat. Mira, per esta, igual també se chunta l'altra. Que era que te deia jo, que allí a mi perdis el barranc vens a parar així. Igual sí. Ven a per dalt, vas per el barranc i vens així, així. Per l'esquerra, eh? Això? Sí, fíjate. Ten molt poc de puesto per frenar, eh? Si no ho tens clar, baixa. Pues si no ho tens clar, baixa. És menys mal de lo que pareix. Però ja he parat i quan pare... Falta vindre més. No, de primera a fer peu, però que a fer peu ve a ficar la roda i m'ha collonat i m'ha quedat contra la botxa ja quan no m'ha fet la botxa. La dreta. Ara un poc més avant n'hi ha una zona de pedra que n'hi ha un tallat a la dreta. Ara t'aviso jo, que no vaig a espai. No, ahí no hay alternativa. Això, després d'aquest tramo n'hi ha una bifurcació. Que a l'esquerra està un poc complicat i a la dreta està millor, menys complicat. Vaya sí. Vale, así están les pedres. És espai, eh? I quan t'aplegues així a la dreta. I en esta baixada ves espai, que està sol.